La casa, essencialment, i la idea principal és que fora una casa opaca pràcticament per lo que seria l'espai exterior i transparent i comunicada a través de l'espai interior. La casa que hem dissenyat està configurada fonamentalment per dos volúmens, un cúbic i un rectangular, els quals estan units mitjançant un element de comunicació vertical que és l'escala. Aquests tres elements configuren una L que a la vegada tenen una altra relació en una L posterior, per tant, la relació entre aquestes dos L's formalitzen un pati interior. En el pati interior, a destacar, podem dir que està configurat per planos que configuren una llàmina d'aigua, planos que formalitzen el verd de la gespa, un plano d'IPE, madera tropical, i un altre plano que seria de pedra, que està realitzat en ull de cona, que seria materialitzada en una direccionalitat interior-exterior. En el saló hi ha que distingir fonamentalment tres espais. El primer espai està configurat per la taula i un element superior, que és un plafó confeccionat en escaiola, el qual delimita superiorment la zona de menjar, el menjador, pròpiament dit. Un espai intermig en el qual tenim els sillons estos redonets que tenim així, la llibreria suspesa en blanc, que és un espai dedicat a la contemplació. El tercer espai és un element dedicat a zona de projecció d'audiovisuals. Hi ha que destacar en ell elements que se volquen des de l'espai superior a l'inferior, com pugui ser un xicotet balconet, que és el final de perspectiva de la zona de magatzem i de la zona d'entrada a lo que són les habitacions que conformen la zona de nit. La continuïtat entre l'interior de la sala i l'exterior s'ha resolt mitjançant l'ús d'un paviment de pedra natural d'ull de cona, en el qual el seu mòdul se desenvolupa més enllà de lo que és l'espai o les fronteres que configuren el saló comedor. La relació entre la zona d'estar i la cuina s'ha establit a través d'un element pintat en roig, que ja anuncia el que va ocórrer dins de la cuina. La cuina s'ha plantejat com un espai obert en doble circulació. Està confeccionat fonamentalment en elements d'acer inoxidable i elements racats en roig. Hi ha que destacar la illa central, que és una zona de preparació d'aliments, i també l'envoltura superior, la llum cenital i indirecta que conforma el plafó. L'accés a través de la planta superior s'efectua a través d'una escala molt lleugera, realitzat en acer i també revestida en el que serien les huelles d'ull de cona. L'escala directament desembarca en el que seria el volum prismàtic que configura la zona de nit i se bifurca a través d'una passarel·la de vidre que accedeix directament a la biblioteca. La zona d'estudi està plantejada en dos dualitats espacials. Una primera dualitat que seria la que correspon a l'alçada de la persona i també tenim una segona dualitat espacial, seria la que correspon a estar sentat, estar en posició d'estudi. En l'habitació principal, el més destacable que podem veure seria el joc dels paràmetres verticals que estan revestits en fusta de faig respecte als paraments verticals contrapostos que són blancs. L'estructura del llit està configurada per tres peces. Aquestes peces estan formalitzant el que seria l'apoyo de les mesites i a la vegada
N'hi ha que destacar el color roig viu del lacat que té. El repte fonamental d'aquest projecte, d'esta vivenda, ha sigut configurar un espai interior propi. Estem denominant que la utilització de l'arquitectura vernàcula, el pati, com a element d'expansió interior de l'individu de la Mediterrània.